Segur que no vindrà ningú més en aquest lloc? No, aquest és un local del barri que s'ha servit com a magatzem. Aquí no hi veniu. A més, l'Andrés està dalt a la porta vigilant per si ve algú. Val, tot a punt? Sí, tot a punt. Teniu el password del seu compte? Sí, Calhan Riu 007. Val, doncs, activeu-lo. Esteu segurs del que anem a fer? Aparta, cagadubtes! No veig res, tu. Està amb les ulleres. Hi, John. How are you? Yes, I like potatoes. Què dius, John? Et trucava perquè m'agradaria canviar la nota de 4 alumnes, si és possible, esclar. Som 5, burro. Què dius? És que et veig estrany. No entenc què m'estàs dient. Sí, disculpa, són 5 alumnes. Però, John, què et passa a la veu? It looks different. No, res. És que avui tinc una mica de carraspera. It's okay.
Però m'ho podies haver dit abans, John, carinyo, que l'avaluació l'hem tancada fa una setmana i ho saps. Merda, ho sabia. Però que només em trucaves per això? Sí, res més. Ai, John, estàs molt callat, Qui ho hagués dit ahir a la nit? És que us ho vaig dir. L'hauríem d'haver segrestat fa dies. Jo crec que no l'haurien d'haver segrestat. Tot això ha sigut un error. Jo és que no sé ni què estic fent aquí. Ja tinc un excel·lent, o sigui, per una matrícula menys tampoc passa res, saps? A mi la nota m'és igual. Jo només he vingut aquí a passar comptes amb el profe. El mòbil. Tu flipes si creus que et donaré el meu mòbil. Really? Yeah, You talking to me? of course. You talking to me? Of course. Get out! Out! Tu no em fas fora. Marxo jo. Out! Típica llei. Va, noi, si et passes més temps a la classe de castigats que a l'aula. Vols que et faci una cara nova? Un moment, Però, va. El millor que podem fer és deixar-lo bosc abans que es desperti. I aquí no passa res. A veure, un moment. Ell té raó. Ja que hi som, li podem donar una lliçó. Que aquest tio és un cabró. No sé per què a mi sempre m'ignora. I no suporta la gent participativa. Jo ja n'estic farta. Who knows, people? Jo. In English, Jo. Daniel. Is a red star. Is correct, very good. Jo no ho recordo ben bé així. Mi. Emma. Mi. Emma. Mi. Emma. Give me an E. Mi. Emma. Començo a estar farta d'aquest cagadubtes, però tu de part de qui estàs? Nois, voleu que l'elimini? Al cap i a la fi jo estic aquí per pràctica. Tranquils, abraçades, petons per tothom. Jo només volia fer amics, Amics? Doncs no m'estàs fent molt bé, Tot això dels Teletubbies està molt bé, però hauríem de començar a pensar què fem amb ell. Minuts més, mama, no vull anar al col·le. Teacher, què et passa? Et trobes bé? Profe. Sí, què feu aquí? Res, només passàvem per aquí. Oh my god, em sento com si m'haguessin drogat. Em deu haver donat un fainting fit. Vull dir una lipotímia. A veure si m'aixeco. Sí, ajudeu-me. Ja no tinc edat per aquesta merda. Sou molt amables, nois, de veritat. Tenia un mal concepte de vosaltres, gràcies, Això són 2 punts més a la nota, no? De fet, un. Soc conscient que us he fet treballar molt durant el curs i us he pujat un punt a la nota final. Sí. Què passa, no esteu contents? És que hem estat a punt de... No t'ho creuràs. Hem estat a punt de segrestar-te per obligar-te a fer-nos pujar la nota. Com sou? Us heu plantejat mai dedicar-vos a la comèdia? Your troubles and doubts, give it
Jack, de veritat que ja em trobo bé. No cal que et molestis, no és necessari que m'acompanyis a casa. No, tranquil, no és cap problema. Al contrari, serà un plaer.